Palau Ferrer va estudiar Belles Arts a Barcelona, després va anar a ampliar els seus estudis a París, a l'Escola de Belles Arts de París, i també va exposar als Estats Units. Tot i aquesta gran projecció internacional de la que gaudia, Palau Ferrer també tenia molt presents les seves arrels. Montblanc i el Camp de Tarragona eren molt estimats per ell. És així com veiem que l'any 83 Palau Ferrer va elaborar aquest quadre per l'Escola de Dansa de Reus, on trobem dos ballarins, una noia en vermell i un noi en negre, pintats amb la tècnica d'un sol traç. Aquest quadre que tinc al meu darrere és l'emblema pacifista del Memorial per la Pau Josep Vidal Lletja, que cada any s'entrega al Centre de Lectura de Reus en els guardonats per aquest premi. Però també trobem col·laboracions que va fer l'artista amb altres entitats, organitzacions, ONGs. En aquest cas, un quadre per Amnistia Internacional en què veiem una figura femenina amb una gàbia en què la seva porta és oberta i hi han sortit 3 coloms, cada un d'ells amb un dels 3 colors primaris, el groc, el blau o el vermell. En aquest quadre d'aquí veiem una col·laboració de Palau Ferrer amb Mundo Vivo. Aquesta col·laboració es va plasmar, es va materialitzar en una escena amb 5 figures entrellaçades en què les cares són totes les unes amb les altres i també les mans estan agafades. Aquesta simbologia ve a dir que tots estem relacionats i tots estem units perquè tots som humans i d'alguna manera Palau Ferrer volia accentuar aquesta humanització de la societat.